Molt bé, el primer que fem és obrir la tablet de l'Institut, que ja sabeu que va una miqueta lenta, i busquem l'aplicació Bitanàlisis Free aquí, i busquem, aquí és aquesta que té aquesta icona d'una claqueta. Cliquem l'aplicació, i en aquest cas ens han obert els vídeos que hi havia d'altres alumnes. Bueno, i per fer el vídeo el que fem és clicar la icona d'aquesta càmera de cinema. A una paret, habitualment no farem a la paret de fora del laboratori, doncs hem fet unes marques i ens interessa que llançar la bola des d'una alçada de 1,34 metres. Hem fet aquí unes marques també d'un metre i 0,5 metres, perquè cada baldosa fa una alçada de 10 centímetres, 0,1 metres. Li demanem al nostre company que posi la bola a l'alçada de 1,34, que l'agafi així com una grua, i el que farem serà centrar la toma de vídeo més o menys així, intentem que agafi el màxim possible. Veieu que ha agafat el màxim des de dalt a baix, i deixem un petit espai aquí sota la base perquè és una franja negra, potser fins i tot una miqueta més d'espai. Perfecte, aquesta seria una presa perfecta. Molt bé, i ara que ja estem preparats i la bola està a una alçada de 1,34 metres, el que grava apretarà i mentalment pensarà 1, 2 i li dirà ja, perquè quan apretes no grava immediatament, triga un segon i mig, per tant primer apretes, comptes mental i dius ja, i deixarà caure la bola. Ja. Perfecte, parem. Ja tenim el vídeo, a veure si és bo, a veure si m'ha agafat des que comença a caure fins que toca el terra. He apretat aquest play d'aquí, sí, és correcte, he apretat un play que hi havia aquí, i ara haig de buscar el tic, que de vegades desapareix. Haig de buscar un tic, per tant, apreto aquesta fletxa, i aquí està el tic, que vol dir que el vídeo és bo. Pam, clico el tic, ja diu name for the video, i li posarem VDO1, ok? Ok, i aquí, clic. I ara ja veureu que triga una estoneta en aparèixer. Tu estàs esperant perquè aquesta tablet ja hem dit que va molt a poc i trigarà una estona, però apareixerà. Hem de tenir paciència, s'ha mogut la pantalla i aquí està, és aquest d'aquí. Molt bé. El cliquem i ara, a veure, ara aquí lo normal és que la gent lo que faci primer és start anàlisis, perquè és el més intuïtiu, no? Començar l'anàlisi, doncs bé, una cosa que sovint oblidem és que no has de començar l'anàlisi fins que no clavis el primer fotograma. I això com ho fem? Doncs m'ajudaran a filmar aquí, i el que fem és clicar aquest play, a veure... Vale, l'aturo, i jo crec que el millor és utilitzar aquest cursor, aquesta línia, mira, perquè triga... Veieu que no ho fa immediatament? Vale. Ja ho tinc quasi, ho tiro una miqueta cap endarrere, ho tiro una miqueta cap endarrere, sempre que moc m'haig d'esperar. Vale. A veure, ara clico aquí, d'aquesta d'abans, frame a frame. Clico, jo crec que és aquí, no? Laura? Sí. Aquí és quan comença a caure. Ja he clavat el primer fotograma. D'això s'oblida el 90% dels alumnes que fan aquesta pràctica. Primer clava el fotograma. I un cop que tens clavat el primer fotograma, ja sí que pots començar amb start anàlisis. Ara sí, però si no has clavat el primer fotograma no servia de res. Start anàlisis, ok. I el primer que et diu és especifica la longitud. Aquí ho deia, apareix molt poc. Ha sortit un diàleg que deia... especifica una longitud coneguda, t'ho diu en anglès, i tu amb molta cura cliques aquí i dius que d'aquí fins aquí, que és on toca terra, how many meters, quantos metres, doncs 1,34 metres. Ok, ja sap que d'aquí a aquí hi ha 1,34 metres. Ara et demana que col·loquis un sistema de referència. Els alumnes habitualment fan això, que és molt normal. Ho fiquen al mig, vale, no, ho ficarem una miqueta més cap a l'esquerra o cap a la dreta, perquè com només es interessa la mesura de la distància I, la distància vertical, i la X no, ho fem una miqueta més a l'altra, perquè així serà més fàcil clicar la bola i no ens molestarà aquesta ratlla vermella. Ja hem col·locat el sistema de referència, aquest seria el 0, no?
Aquest seria el 0 i aniria fins a 1.34. I quan ja l'hem col·locat, cliquem aquest tic, que vol dir que OK. I ara et diu, now start analyzing by tapping the object. Comença a analitzar tapping, clicant a l'objecte. I això ho hem de fer amb molta cura, que a mi sempre em costa, que es fem tic, i apareix una X blava, tic. La veritat és que no ho estic fent gaire bé. A veure si l'encerto al centre. Ei, ho estic fent fatal, eh? A mi m'agrada més fer-ho així, mira. La moca així, mira, veus que es mou la X darrere meu? Sí, ahí se veu com... I jo la deixo aquí, això soc més precís. Però habitualment els alumnes... Ui! Està sortint una miqueta malament, però bueno, ja està bé, perquè és com va. Clic! Veieu que ho estic ficant... Intentant ficar... Aquest l'ha fet més o menys bé. La veritat és que no importa gaire... La veritat és que no importa gaire la precisió, perquè en general dona una figura final bastant bona. Estic intentant clicar sempre al centre d'aquesta imatge borrosa, que és la bola caient. Intento sempre al centre, no? Observem que a mesura que passa un frame i un altre frame, recorre més distància en cada unitat de temps, en cada unitat de frame. És a dir, està accelerant. Aquí està a punt de tocar el terra... I aquí, molt bé, perquè l'hem enganxat just quan toca el terra. Vale. Ja està. Hi ha alumnes que continuen fent, no, una vegada que toca el terra, pares el tapping, el clicar, perquè ja has marcat les posicions des de dalt fins a baix, fins al terra. I aleshores has d'anar a aquesta icona d'un disquet, que vol dir que vols gravar les dades. I te diu un name for analysis, que li poses un name a aquest anàlisi, és a dir, a les dades que has clicat, li posarem anàlisi ANA 1. Ok? Molt bé. Bueno, què és això? Mira, la que ens interessa és la de temps, distància i... La distància i és la distància vertical. A veure què ha donat. Bueno, la veritat és que no m'ha quedat gaire bé, però això s'assembla a una paràbola. Aquests primers d'aquí, la veritat és que no he aconseguit encertar el centre de bola, però això seria una paràbola, tot i que és molt millorable. De fet, el que s'interessa és l'última dada. I ja tenim la paràbola i ara anem a Data Table i tenim, atenció, una cosa important, les dades. Quines ens interessen? El temps en segons. Aquí ens diu el temps al que hem marcat cada posició de la bola caient. I aquesta no ens interessa, la X, no, ens interessa la vertical, la I, que comença a 0 i acaba a 1.31, no a 1.34. Bueno, és una mida aproximada. Aquestes són les dades que ens interessen. Farem una foto d'aquesta taula i farem una foto d'aquesta gràfica que inclourem al informe. I per calcular la velocitat final, doncs mirarem l'últim tram. Per això ja ho explicarem a classe, ho diem ràpidament. L'últim tram passa de la I igual a 1.219 metres a la I igual a 1.315 metres. Podem calcular la distància restant. I quant temps ha trigat? Pues, a l'inici d'aquest tram el temps era 0.467 segons i al final del tram, hosti, l'hem clavat, 0.5 segons. Si fem la resta, tenim el temps que ha trigat en recórrer l'últim tram, el tram final, des que estava aquí fins que toca el terra. Doncs tenim un temps i tenim una distància, podem calcular la velocitat final i ja està.